he preparat un motiu que durant tot aquest primer trimestre. Que pot sentir la colla de les grans, que són el grup de les xiu-xiuets, que ha tractat la cançó Got It Great. Mentrestant ens han entrat a la resta de la colla. Ara cantaran els belluguets, avui en tenim dos malalts. Dic que no puc venir, són poquets, però canten molt bé i bon, sí, mirem el que el dirigent la Marta. Després cantaran els dos de Bumboris, que són els mitjans que el dirigeixen la Marta i la Maria. I finalment acabarem aquest bloc de cançons on es conflueix una altra vegada. El repertori que us tenim el podeu seguir al programa demà. El Pol Pastor ens acompanyarà el piano, com ja és habitual, i després avui la Laura també ens acompanyarà la bateria amb dues cançons. Acabarem el concert comptant amb dos tres grups, tota l'entitat del Pocs Nenes, una de les cançons en viu. Esperem que gaudiu d'aquesta estoneta i moltes gràcies per venir. Thank you.
Thank you.